Aquí tenim els 4 gegants de la Patum i la teva, Ramon, sempre va ser aquella, la geganta vella. Sempre? Sempre. Des del principi? Des del principi, fins que em vaig retirar. Molta gent es deu pensar que la geganta vella és la que pesa menys, però no. No. És el gegant vell. És el gegant vell. I a més, també és una mica, o com a mínim era abans, difícil de portar, no? Bueno, jo ara ja et dic que no ho sé perquè sé que van arreglar alguna cosa, però era difícil de portar. Bueno, ningú la volia portar, més ben dit. Els nous que venien, esclar, els que ja hi estàvem de plantilla, doncs, cadascú tenia, suposo, la seva manera de posar-se-la al cap. Jo em posava el que era al davant de la corona, aquí al front. I sense ficar el cap a dintre, diguéssim. O sigui que el més difícil era col·locar-se dins, no? Col·locar-li el cap... dintre i centrar i aplomar-la, com diuen. I que no et fes contrapès. I que no et fes contrapès, exacte. Trobar la manera de que no et fes de no poder anar, perquè si et quedava el coll sempre, diguéssim, una mica així. Clar, i si ballaves tot amb això, hauries acabat amb el coll fet, bueno, vull dir, no sé, quan voltaves molt, hauries acabat amb el coll cargolat, que dic jo. Tots els que t'hem vist a la brigada de l'Ajuntament, t'hem vist de geganter durant molts anys, pensaríem que tu eres Ramon Berguedà de tota la vida, però resulta que no, que vas néixer a Castellar de n'Hug. Exacte. I quan vas venir a viure a Berga? A viure oficialment, el 71, però el 69 jo ja treballava a Berga. Tu tenies 19-20 anys? No, ja quan vaig venir a treballar a Berga, perquè quan el 70, sí, ja tenia 20 o 21 anys. La teva mare era originària de Berga, però diguem-ne que tu, a l'haver nascut a Castellar de n'Hug, després crescut també a la Pobla de Lillet, no havies viscut la Patum a la família, no? Va ser una miqueta més de gran, no? No, ja de gran, ja et dic, amb uns 27 anys. 27 anys quan vaig començar a anar amb els gegants. I va ser gràcies al cap de colla de les hores, no? Al cap de colla de... Qui era? El Melitón Massana. I com el vas conèixer, el Melitón? El Melitón, perquè jo anava a la fusteria, feia de paleta, a portar o a buscar vestiments o coses d'aquestes. Tu eres paleta i ell era fuster, no? I ell era fuster, exacte. I per tant, per això us veieu bastant sovint, no? Ens veiem bastant sovint. I què va passar? I va venir, algun dia, com que aquelles èpoques, que ara a la Patum tothom vol ballar a la Patum i tothom d'allò, suposo que no tenien gaire gent, va dir, no faria pas gràcia venir a ballar els gegants? Jo li vaig dir, doncs sí, així mateix. Dic, doncs sí. Diu, ja pots venir. I sé que era poc, no devia faltar gaire per la Patum, no? Vull dir que era un any ja bastant a prop, al costat de la Patum, puc dir exactament quin mes era, perquè no d'allò, però ja vindré. Sí, em vaig anar cap al dimecres de Corpus, cap allà i au. Però havies assajat, ho havies provat abans del dimecres de Corpus? No. O sigui, el mateix dimecres de Corpus, tu sense haver-te ficat mai a sota d'un gegant... Sí. Bueno, aviam. Ho vas ja començar a provar? Vaig començar a provar perquè, llavors de ballar el gegant, a la plaça també era bastant difícil. Abans no vaig fer el primer salt de lluïment a la plaça, van passar un parell o 3 d'anyets. I mentrestant passa carrers, no? Passa carrers i llavors vas agafant confiança, fas algun ball, quan ja et trobes més segur, i d'aquesta manera vas entrant, com la majoria de gent. Suposo que han anat entrant els gegants, han set així. Sí, el que passa que, com deies, ara hi ha molts geganters, no? No, com venen de la Patum de la Canalla. Molts venen de la Patum de la Canalla, hi ha molts geganters, abans n'hi havia menys, no? Molt menys. També em sembla que us tocaven en els passacarrers fer molts més salts, no? Molts més balls. Sí, és clar. Érem... No, bastants, però hi havia anys que... Jo un any vaig arribar a fer 7 o 8, em sembla, o no. Perquè era un any que no sé si és que hi havia pocs i entre alguns que s'escaquegen, també a vegades, ara vaig que sopar, ara vaig allà, però bueno, s'aguantava bé, perquè érem joves i valents. I també perquè el passacarrers no acabava a les 5 de la matinada com acaba ara. Exacte, no. Quan el jefe que dic jo, el Melitón deia, normalment deien els de l'Ajuntament
hi havia el que manava la Godzilla, el que fos, o el regidor de la Patum, no, a tal hora hem de ser a la plaça. No s'hi arribava gaire mai l'hora. Vull dir que... No s'arribava a l'hora que deia el regidor. El regidor. Però sí que s'hi arribava a l'hora que deia el Melitón. Llavors sí. Llavors sí. Si teníem que arribar, s'hi arribava. Passo ligero i amunt. Hem parlat, Ramon, de quan feies de paleta, però molta gent et recorda també de tots els anys que vas treballar allà a la brigada de l'Ajuntament. Com va ser que entressis a la brigada de l'Ajuntament? L'entrada perquè em dic que van fer unes oposicions i jo havia anat a treballar perquè m'hi van fer anar els del paro i van haver unes oposicions i vaig entrar a la brigada. Vaig fer primer. Vas quedar el primer? El primer. Llavors vaig anar amb l'IGD, amb la brigada, i bueno, amb la brigada, llavors vaig anar moltes temporades amb l'IGD, que més aviat em coneixien per l'IGD llavors, perquè vaig anar bastant temps amb arreglar la xarxa de l'aigua i tota la història, però bueno. I des de la brigada, com es treballava per la Patum? Perquè la Patum també porta bastanta feina per la brigada. No, sí, el que et dic és muntar el tinglado de la plaça, abans es tenia que muntar els d'allòs dels músics, el canyam processat que hi havia sota l'església, que encara es munta ara, però era diferent. Tenies que muntar on vesteixen els plens a baix a la plaça de la Ribera, i, clar, i tot el que reportava de si tenies que portar tanques aquí, tanques allà per la Patum, tot aquest tinglado. Hi ha molta gent a Berga que diu, però si la Patum es fa sola. Sí. No, si la Patum, ballar la Patum es fa sola, però després no. I la Vidalba, també. No sé si l'havies anat a buscar mai. Els jardiners, i jo ja quan vaig fer de cap de colla, amb un jardiner, un any que no havia plogut, vam marxar per aquest cantó de Vilada i vam donar la volta, bueno, jo què et diré, em sembla que vam arribar fins a Olost. A veure si trobàvem Vidalba. I no trobàvem Vidalba enlloc. I al final es va poder fer amb la que es va poder replegar per aquí, aquests d'allòs. Tu vas arribar a ser el cap de colla de la brigada. Sí. Com va anar això? Bé, una mica... Va ser difícil perquè, esclar, fer de cap de colla dintre dels que... Un que havia arribat més tard que ells, per dir una manera, va ser una mica difícil els primers dies, però després s'hi van anar acostumant i ja vam fer una pinya. I Ramon, em sembla que tu també vas ser la persona que va posar una mica d'ordre amb els fuets en el sentit que es distribuïssin els justos i prou, no? Que no ens sobressin, que no hi hagués gent que se m'emportés cap a casa. Em va tocar posar ordre perquè, bueno, esclar, ho va manar l'Ajuntament i el regidor de la Patum, clar. Em va tocar... Va ser una mica dificilet, ja t'ho dic, que hi havia uns... Per què? Què va passar? No, tothom volia més fuets i tothom d'allò, i tenies que posar molt dur. Tenies que posar ferm, que només eren el que tocava i ja estava, i punt. I ara suposo que encara està més, encara poder hi ha més... Encara havia fet algun, diguéssim, allò, el que et deia jo amb les guites, que se'ns entrenquen, que no es poden pas trencar. 10 petardos, per dir una manera, no? 10 fuets, amb els salts. O mireu de no trencar-ne tants. Ramon, durant molts anys vas combinar la brigada i els gegants, però hi va un moment que vas plegar de la colla, no? Vaig plegar... L'any 2000. L'any 2000. De la colla vaig plegar perquè els genolls ja no em donaven permès. Ja no. A més, el cos amb 52 anys ja era molt costurut d'aguantar tants dies i feina. Ramon, i la camisa per qui va anar? Pel meu fill, que em va substituir a mi. Ramon, com veus la Patum ara? Ui, la Patum ara la veig des del sofà de casa. La veritat sigui dita. Perquè, esclar, jo ja en tinc 75, faré 76 al gener, i estar-me allà tanta dret i tantíssima gent allà i tant d'allò, ja no. Ja... No sé. No sé dir-te si hauran de fer com dir ja hi ha prou gent i tancar la plaça, o... Perquè a pesar del que hi ha,
no ha passat mai cap desgràcia, per dir una manera. Però em sembla que no pot passar perquè la gent no pot ballar. Jo també ho penso, això. Que ara és molt més difícil caure. No, és que no pots caure. Diria jo... Perquè no hi ha espai per caure. Amb la perspectiva que tinc des de casa o des de la tele, no pot caure un ple. No pot caure perquè... Però no hi ha espai per caure. No hi ha espai, perquè ara es veu molt bé des de fora, que abans veies com anaven fent el ruedo i ara pràcticament no es mouen de puesto. Pràcticament no es mouen de puesto, esclar. Llavors, què fan? Anar donant voltes sobre si i, esclar, i tanta gent, no conto que pugui caure gaire dins. Pot ser que hi hagi alguna caiguda, no, però ho veig bastant difícil amb la gent que hi ha allà dintre.